és l'anomenada aigua del Congost, una beguda secreta de la qual els Foteu-li Canya n'han repartit 500 litres aquest dissabte a la nit a la festa dels 1.000 litres. L'altra meitat és la tradicional sangria. La festa, seguint la línia de record a la dècada dels 80, ha volgut recordar amb la nova beguda com baixava el Congost fa unes dècades. L'aigua del Congost està basat que en els anys 80 el Congost, com tots els saben, era d'un color així verdós i té els seus ingredients secrets. Hi ha molta gent que ja para durant l'any, aviam quin dia es fa els 1.000 litres i sempre la gent respon, llavors estem molt contents i hi ha una avalanxa sempre abans de començar, però molt bé, molt bé. La plaça de Maluquer i Salvador ha estat l'escenari on s'han anat omplint els gots al mateix ritme al que baixaven les olles amb beguda i la gent ballava al ritme de la música. És barat i dir-ho al cap està prou bé, està bo. Sí, a veure, venim de València i la veritat és que ens agrada prou perquè, no ens havíem imaginat que... La beguda és cultural, a València és cultural, la beguda. Sí, també, però aquí també la veritat és que, a veure, no ens portem el que volem, però... No hi ha casalla, però ja calli aigua de València. Aigua de València, està bé, no? Està bé. Em sembla superxulo que facin iniciatives d'aquestes perquè atrauen una pila de gent i ens ho passem molt bé. La beguda és més barata, hi ha música d'ambient i et trobes a tothom. I com passa cada any, els 1.000 litres han tardat poques hores en acabar-se, la senyal inequívoca que la festa és un èxit.